Hola, Carlos, bona tarda. Doncs això està a punt de començar. Estem parlant d'un minut com a màxim o segons. M'han dit que em volies fer una pregunta. Avui entenc el tema aquest del pinganillo que sempre m'ho dius. Si me la vols fer, ho intentem a veure si et puc escoltar. Igor, sí, et vull fer una pregunta molt sincera. L'ambient que es respira aquí a l'Hotel Majestic és un ambient d'ex-peperos, ex del Partit Popular? Doncs jo penso que no, ja ho he dit una mica abans, jo crec que aquí hi ha una mica de tot. És possible que hi hagi gent que havia estat del Partit Popular i que segueix a Montserrat Nebrera, però aquí podeu veure que hi ha una mica de tot. O sigui, ja us ho dic, he vist gent jove per allà, n'hem entrevistat un al principi, hi ha gent gran, hi ha gent de totes les classes socials. Aquesta és la meva sensació des d'aquí. Igor, els comentaris dels assistents a aquest acte, què esperen? Què has escoltat tu a la gent? Molta gent, Carlos, espera que creï un partit polític, però jo ja us he explicat que no crec que vagi en aquesta línia. Fem una cosa, Carlos, això està a punt de començar, em diuen que els hi doni pas. Endavant. Bona tarda a tothom. Molt bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut. Queridos amigos, gracias por estar aquí. Pensava aquest matí quan estava preparant unes paraules per presentar aquest acte que m'agradaria explicar-vos moltes coses de les que he viscut a prop de la Montserrat Nebrera durant els últims 3 anys. Però no us espanteu que no us explicaré això. Sé que no heu vingut a escoltar-me a mi. Només m'agradaria fer-vos una petita reflexió. Aquests 2 dies, fa 2 anys i mig aproximadament, que en aquesta mateixa sala d'aquest magnífic Hotel Majestic de Barcelona vam fer un sopar, el sopar dels 400 amb la Montserrat Nebrera, on la Montse va fer un discurs que va ser despreciat per tots els polítics, els de dins, els de fora, els de dretes i els d'esquerres. I em sobta comprovar com els darrers mesos els mateixos polítics que havien despreciat aquelles coses que deia la Montserrat Nebrera ara les diuen amb les mateixes paraules i les mateixes frases copiades. No sé si us recordareu d'aquella frase de la política catalana és una xarca ponzoñosa. Em va sorprendre, jo que estava aquí, al veure que quan ella va dir aquesta frase la gent es va posar a aplaudir i va haver una ovació unànime. Malgrat això, el dia següent els mitjans de comunicació i els polítics van considerar que això era un estirabot i no era, evidentment, políticament correcte. És evident que hi ha una distància important entre el que pensa la gent del carrer i el que és políticament correcte i pensen els polítics. A vegades tinc una sensació que és compartida amb molta gent que parlo, una sensació d'impotència. És una mica com li deu passar el que arriba a casa després d'un cap de setmana i es troba a la casa desvalijada. Li han obert els calaixos, li han remenat tot, li han pres les joies de la família i té aquella sensació d'impotència. Doncs bé, jo crec que aquesta sensació la té la gent del carrer enfront la política i els polítics, perquè, de fet, ens han robat una mica les il·lusions. Què va significar la transició? La transició era aquest moviment d'il·lusió col·lectiva, d'esperança en el futur, de confiança en nosaltres mateixos. I després de 30 anys, creieu que tenim aquesta il·lusió, aquesta confiança i aquesta esperança? Crec que ha arribat el moment que ens pensem que tenim que fer una segona transició. Perquè, benvolguts amics, tenim una responsabilitat, tenim una gran responsabilitat. Si detectem que hi ha un problema, tenim la responsabilitat de buscar-hi solucions. No podem conformar-nos amb aquesta democràcia virtual que consisteix en anar a votar
cada 4 anys i no fer res més. La democràcia és quelcom més que això. La democràcia és controlar aquells que hem elegit. I controlar vol dir dues coses: vigilar i corregir. I és evident que no controlem. És evident que no controlem quan veiem que tots els mitjans de comunicació s'alineen unànimement amb el poder, sigui quin sigui el poder, les dretes, les esquerres, les del mig, les que no hi són. No controlem quan els òrgans de control que es van establir a la Constitució estan infiltrats pels partits polítics. I no controlem quan hi ha la sensació de la gent, i ho deixo amb sensació, de que el poder judicial no és independent. I per fer aquesta segona transició, per assumir aquesta responsabilitat, ens calen noves persones. Ens calen noves persones que siguin valentes, que estiguin preparades i formades, que no tinguin hipoteques amb el passat, que mirin als ulls a la gent i a la cara, que parlin amb la gent i que els escoltin, però sobretot que quan facin una promesa la compleixin. Avui tinc l'honor, però més que l'honor, l'enorme il·lusió de presentar-vos una persona que crec que reuneix tots aquests requisits. Estic convençut de que és una persona preparada i formada. És una persona valenta. És una persona que escolta la gent. És una persona que parla amb la gent de les coses que a la gent li importen amb el llenguatge que la gent entén. Amics, us demano que deixeu en el vostre cor una porta oberta a l'esperança. Us presento a la Montserrat Nebrera.